Avui tinc una notícia per donar que em sembla particularment positiva. El Parlament Europeu ha creat una comissió per abordar el Brexit, tant per veure com convé que es produeixi la separació de la Gran Bretanya, com per explorar els camins de la seva nova relació amb la Unió Europea. Aquesta comissió del Parlament Europeu té 12 membres i jo tinc el goig, l'honor de ser un d'ells, com a president del grup de l'Aliança Lliure Europea. Em sembla bo que un de nosaltres estigui en aquest grup per una qüestió tan important com la del Brexit, on també s'hi juga, per exemple, el futur d'Escòcia i, d'alguna manera, la reformulació de l'Europa del futur. A través meu, Catalunya serà present en la reflexió sobre el Brexit. Em comprometo, és clar, a defensar els interessos i els valors europeus, que també són, sens dubte, els valors i interessos de Catalunya, els valors i interessos que ajudaran a configurar la Catalunya del futur. Fins a la propera.